s'ha agradat moltíssim per la gent que ha fet aquest programa al Palau Roda. I és que aquest no és una lluita contra la resta de competidors, sinó que hi ha una lluita molt important per tornar al registre. Jo temps mai fet una mitja, és el moment de fer els pals de Bosnix, amb el gimnàs, amb el crèdit. No és un moment mai, ni el registre que estem mai a una mitja. Tots estan molt preocupats per aquest temps de sonor, la imatge és ben fàcil, els corredors ràpidament com passa el dia a dia, el que fan és posar-se les mans al rellotge per veure quin és el temps que ha realitzat. Tenim la gent que es porta les mans al cap, el cansament que porten, una altra fèmina, una altra jove somriure fàcil i la salutació ràpida. Per això també somriu, ara tots amigos somrient, Ara tots amigos somrient. Aquest jove que fa les últimes passes. I d'aquesta manera acaba la competició. Aquests dos corredors de la Pineda. Ara arriba el Rebuix. Gent de la Boira. I això va trobar amb tantes motxilles que sembla que se'n vagi d'acampada. I he fet 20 minuts, però sembla que ens ha fet una última marató.